Bona nit a tothom, bon vespre. Gràcies per venir amb aquest concert de Nadal de la Societat Coral del Veïn. Tot cada any, doncs, els infants músics del poble ens ofereixen el seu treball fet durant aquest primer trimestre. Ara és l'hora del grup dels més grans, el Veïn Guitar, que també ens han preparat una sèrie de Nadales. Us haig d'explicar que aquestes Nadales van ser escollides pels mateixos membres del grup, el Veïn Guitar, d'entre una sèrie de 21. Primer, la idea que els vaig proposar jo va ser de fer un repertori de Nadales que fossin d'arreu del món, però és molt difícil trobar Nadales que no siguin les nostres pròpies, les tradicionals de la nostra terra, i que no siguin angleses o americanes, perquè estan molt esteses. Per això ho heu vist en el programa. Al final ens hem decantat per fer, o ells es van decantar, per escollir un repertori estrictament anglosaxó. Ens farem per començar dues peces. La primera, per tots, abastament coneguda, que és Silent Night, Santa Nit. És potser la Nadala més popular de tot el món. Ha estat traduïda a més de 300 llengües i va ser composta per en Joseph Moore, la lletra, i en Franz Xaver Gruber, que eren mossèn i organista d'una església de Oberndorf, a Àustria, a principis del segle XIX. Evidentment va ser composta en alemany, però com us deia, s'ha traduït a infinitats de llengües. Aquesta és la primera que us farem, acompanyats del cor infantil i el piano per la Mariona Brull. Per tant, us deixo amb el Veïn Guitar, el cor infantil, i la Mariona, el piano, amb Silent Night.
Bé, tot seguit us farem una peça, aquesta sí que és tradicional anglesa, entre el segle XVI i el segle XVII ens arriba o es genera aquesta melodia que també haureu sentit. The First Noel, que és el primer Nadal, és un text amb moltes estrofes, se'n coneixen almenys 9, que expliquen l'albirament de l'Estel, l'arribada dels tres reis orients fins a l'Advent, l'adoració i les ofrenes al nen Jesús. Aquesta peça, al igual com l'anterior, Santa Nit, també és molt coneguda al nostre país, aquí a Catalunya, perquè el pedagog Antoni Martorell va fer moltes adaptacions i va traduir el text de l'anglès al català. Per tant, us deixo en aquesta peça, a la qual volem agrair també a l'Adrià González, el professor de guitarra, que ens ha fet un arranjament especialment per aquesta ballada. Bé, tot seguit, una altra peça tradicional anglesa. Aquesta, segurament pels que ja sou veterans del Rain Guitar, seguidors del Rain Guitar, la coneixereu perquè és una peça que havíem tocat. L'hem recuperat aquest any perquè, tot i que és una peça d'origen celta, aquella celta, de fet és anterior al segle XVI, doncs també se'n va fer una adaptació a mitjan del segle XIX, que la va utilitzar en William Charlton Dix, un poeta, per fer una Nadala que porta per títol What is this child? I és aquest, l'infant. Però tots la coneixereu pel nom que teniu escrit al programa, que és Green Sleeves. Per tant, us deixo amb la identitat i aquesta peça de Green Sleeves amb la que el Jan ens acompanya al Nadal.
seguim a l'Anglaterra del segle XVI, on es genera aquesta altra melodia que us farem ara, però que partim d'un contrarest de Mary, que entomen. De fet, és un cant inspirat en l'Anunciació dels Pastors, que apareix en els versos de Lluc, capítol 2, versicles del 8 al 20. El títol també correspon a una expressió de comiat molt comuna, que es feia servir a l'època, i que, igual que el text de Green Sleeves, també la trobem anomenada en diverses de les obres de William Shakespeare, a principis del segle XVII. Us farem doncs aquesta peça, que en aquest cas va acompanyada del pandero. Esperem vos a tant. Bé, ara travessarem l'Atlàntic per anar-se a Nord-Amèrica. Allà els Estats Units comparteixen la tradició musical i oral anglesa. Però us farem una peça d'autor, una peça de compositor ben conegut, que és Irving Berlin, que va néixer a Rússia, però va estar ficat durant pràcticament tota la seva vida als Estats Units i a Nova York. Aquesta cançó, White Christmas, que coneixereu, la celebreu, sentit molt, que ells la van triar perquè és de les més conegudes, però de les que no cansen de sentir, perquè és un arranjament molt ben fet, molt maco. És una cançó escrita el 1940 per una pel·lícula que va protagonitzar Bing Crosby i Fred Astaire, que era, bueno, Miss Bacardi, La Posada de las Vacaciones,
i després el Bing Crosby a finals del 42 va fer un arranjament que ja s'havia convertit en el, es va convertir en el single més venut de tots els temps. Es va mantenir durant 11 setmanes en el primer lloc del rànquing de les cançons més venudes i més escoltades. Després se'n va fer una pel·lícula amb el nom d'aquesta cançó, A Vida des de Bandes. Amb la Imma al piano i el Jan també ara a la bateria, us esperem aquest de l'Au Blanc, White Christmas. Bé, ja per acabar la participació de la Invitada, abans de donar pas a la Toral, us farem també una peça d'autor, en aquest cas és una nadala, que porta el títol de Little Drummer Boy, el petit timbaler. Aquesta va ser escrita per la professora de música de Massachusetts i Filadèlfia, Catherine Kennicott Davis, va néixer el 1892, tot i que l'arranjament és d'un doctor de Florida, el doctor Russell Robinson. I aquesta professora ja tenia més de 600 composicions fetes per cor, també va estudiar al Conservatori de Boston i París, es va inspirar en una tonada, en una nadala popular txeca, que porta per títol Carol of the Drum. El 1941 va escriure aquesta nadala, però no va ser fins als anys 50 que se'n va fer popular a partir dels nombrosos arranjaments que se'n van fer. La història parla d'un nen
que, com que no tenia res per oferir al Jesús infant, li va tocar el timbal amb l'aprovació de la Mare de Déu i el nen Jesús ho va correspondre amb un somriure. Aquesta història té un cert paral·lelisme amb la llegenda del segle XII, que va ser utilitzada per l'escriptor i premi Nobel Jacques Anatole François Thibault, Anatole France, que en la seva obra El joglar de Notre Dame, que va ser convertida en òpera després més tard per Jules Massenet, fa aparèixer un joglar que canta a l'estàtua de la Mare de Déu i aquesta li correspon també amb un somriure o en algunes ocasions arreu de la història i de la versió que també li llencem. Per tant, us deixem amb el petit timbaler, el dit del Ramon Boi, l'última nadada del rei militar, desitjant-vos un bon moment.